Hola, sóc l'Oriol García Molsosa, autor de La capitana Budell Buit i el mariner Ulls de Falcó. Una història de pirates amb les il·lustracions magnífiques i plenes de sentit de l'humor d'en Guridi. La capitana i el mariner, els protagonistes de la història, no són uns pirates qualsevol. Són pirates d'estar per casa. Perquè ens entenguem, aquella mena de pirates que pots trobar al menjador de casa teva. El llibre! I navegarem amb un vaixell més aviat modest, fet amb una capsa de cartró, si fa o no fa com aquesta. I coneixerem la capitana Budell Buit, famosa arreu per la seva gana llegendària. I és clar també el seu inseparable mariner, el mariner Ulls de Falcó, que amb els seus ulls, que tot ho veuen, ell és l'encarregat de cridar allò de... Terra a la vista! Amb les magnífiques il·lustracions d'en Guridi, aquests dos pirates plens d'imaginació i alguna sorpresa més, l'Abu us convida a viure una d'aquelles aventures que només passen als menjadors de les cases i als llibres. Així que ja ho sabeu, nosaltres saltem! I com que veig que el llibre us ha agradat, si us sembla bé, l'empaqueto i el vaig enviant a la vostra llibreria. A veure...